Quan la política entra per la porta del tribunal, la justícia salta per la finestra. Jo crec en la política, en la bona política, entesa com a servei públic, i crec en la justícia quan aquesta s'imparteix de forma imparcial. Barrejar una cosa i l'altra degrada la política i degrada la justícia, i això, com a societat, no ens ho podem permetre. Ho hem de dir alt i clar, convocar un referèndum no és cap delicte. Aquests són uns reconeixements que van més enllà de l'àmbit del dret. Reconeixen a persones justes, persones amb una trajectòria marcada per l'honestedat. El de l'honestedat és un valor que hauria de ser l'autèntica obsessió de tots plegats, una obsessió que sempre hauria d'estar per sobre de qualsevol opció ideològica. Democràcia, transparència i honestedat. Aquests principis haurien de marcar el rumb de la història de qualsevol país. Sense aquest trident no hi ha rumb, sinó deriva. Una deriva cap a la pèrdua dels drets civils i les llibertats. O subratllo expressament, sense honestedat no hi ha cap justícia possible.